replicar l'experiència del Museu de Sant Forners pel que fa a sostenibilitat i replicarem la intervenció que vàrem fer fa uns quants mesos ja al Museu de Manacor amb motiu de les jornades de museus i sostenibilitat precisament que vàrem fer. Doncs bé, com molts i moltes sabeu, el Museu de Sant Forners compta amb 2 equipaments, el museu i el jaciment, i tenim la gran sort d'estar en un entorn únic i millorable que ens ha facilitat molt la feina, com ara veureu. Els nostres objectius es basen en 3 eixos pel que fa a la recerca, la conservació i la difusió del patrimoni arqueològic, i en aquest sentit, en aquest temps també ens hem donat compte com d'alguna manera, fent servir l'arqueologia, si voleu, com a excusa, la preservació del patrimoni natural d'alguna manera és transversal a tots aquests objectius i moltes vegades hem vist que estan molt relacionats tots dos elements, perquè al cap i a la fi conèixer el patrimoni arqueològic ens ajuda a conservar-lo i pensant que passa el mateix amb el patrimoni natural. Si el coneixem bé, doncs així podrem preservar-lo i tenir una actitud més positiva envers la seva protecció. En aquest sentit, a l'últim any hem treballat diferents experiències, com veieu aquí. La primera era reconèixer el nostre entorn i reconèixer el nostre paisatge, i vam tenir la gran sort de treballar amb el Parc de les Olors de Buja, amb aquestes activitats diferents que passàvem per reconèixer amb els ulls tapats tot un seguit de plantes, d'espècies que tenim en el nostre dia a dia i que formen part del nostre entorn més proper, però que potser no hi pensam massa, i vàrem fer aquestes primeres activitats per com identificar aquest espai que ens envolta. La següent passa ja un poc més específica, si ho voleu. Vàrem treballar amb les varietats locals aquí de Mallorca en el Dia Internacional dels Museus, allà on el lema era justament noves mirades per un futur, i en aquest sentit nosaltres pensam que moltes vegades aquestes mirades han de passar justament cap a mirar les nostres arrels, com mirar justament aquest patrimoni ecològic que tenim, i que aquest tipus d'associacions treballen tantíssim per recuperar aquestes espècies. I en aquest sentit vam treballar amb aquesta jornada tan interessant, tan enriquidora, on vàrem posar en valor moltes espècies, bàsicament de cereals, que d'alguna manera estan en el nostre dia a dia, o moltes d'elles no hi pensam, però al cap i a la fi pensam això, que els museus també han de ser subjectes actius per construir un futur més sostenible i proposar també alternatives a l'hora també del consum, i recuperar aquestes espècies o posar en valor moltes de les quals estan perdudes. I llavors també vàrem fer una altra jornada que justament amb els més petits i les més petites vàrem primer explorar un poc de quina estació, de quina època de l'any és una d'aquestes fruites o verdures que consumim, i també vàrem fer aquesta petita acció d'aquest petit hortet de Sant Forners que forma part durant tot aquest temps fins que ja ha fet massa calor i ja no el tenim, d'aquestes varietats que justament sempre emprenen l'arqueologia com a excusa d'allò que havíem pogut documentar, les faves, les llenties que tenien ja a l'època talaiòtica, poder tornar-les a sembrar, saber com eren aquestes plantes, perquè al cap i a la fi pensam que la cultura també té aquest paper transformador, i a través d'aquesta activitat les hem anat treballant. La següent experiència és desbordar els límits del nostre museu i entrar directament en contacte també amb el territori, molt més enllà dels nostres equipaments de museu i de jaciment, amb aquesta recuperació del camí vell de Sant Forners, gràcies al suport del consistori, com sempre, que s'ha de poder senyalitzar tot aquest recorregut. Ha estat molt enriquidor i justament fent sempre d'aquesta necessitat virtut, aquest camí s'ha convertit en una via verda pràcticament de Montuïri, i en aquest moment de postpandèmia i durant la pandèmia era un camí molt i molt transitat, i estem molt satisfetes perquè de fet està molt ben consolidat, tan ben consolidat que gairebé no ha fet falta xermar-lo moltes vegades perquè aquest pas de gent ha garantit que estigui transitable. També vàrem fer una altra activitat, que era aquesta justament d'altres entorns, altres espais, de posar en valor a través de rutes de Wikiloc, altres jaciments que hi ha a Montuïri també, i vinculant sempre patrimoni arqueològic amb patrimoni natural, i hem fet tot aquest seguit de visites que ens posen en valor també tot aquest entorn. I com a tercera experiència podríem dir que directament la natura s'integra amb el nostre discurs,
i com m'heu anat veient, la gent que ens heu anat visitant, quan veniu a les escoles aquí, ara sempre ho fem de forma combinada, museu, jaciment, més tota l'activitat que té a veure amb l'entorn i van totalment relacionades amb aquesta activitat d'observació, reconeixement de plantes, posada en valor de l'espai, fent de la sostenibilitat pràcticament una praxi diària en la nostra manera de funcionar i com veieu aquí doncs està totalment integrat, no? tot aquest món que en el nostre dia a dia, perquè com us deia pensàvem doncs, que va molt de la mà i que conèixer un vol dir conèixer l'altre i només podem tenir una consciència de preservació d'allò que coneixem. En aquest sentit, som conscients que encara queda molt de camí per fer i posant tot aquest seguit d'ítems que pensam i que creiem que els museus tenim molt a dir i tenim molt a fer per continuar treballant i en dies com avui doncs, també us ho volem fer arribar a tots i a totes perquè sense vosaltres res d'això seria possible.